venim a la biblioteca perquè a la biblioteca ho saben tot. Quina mascareta. Que és maca? A mi m'agrada molt. És que no em puc dur cap altra perquè sóc en rosega tot. I hem vingut aquí a la biblioteca, jo i la meva llibreta, per prendre nota de totes les coses que hem de fer per Carnaval. Perquè heu preparat tots els llibres que he demanat? Aquí els tens. Mira. Sí. Mira. El de la Quaresma. Sí. A veure, digueu-me, què hem de menjar per Carnaval? Què hem de menjar? Truita. Truita. Botifarra. Llardons. I sardines. Ho apunto. Apunta. Ai, no va. No va. Espera. Ai, ja s'hi ha fet un nus, aquest. No, espera. Aquest també és... Però potser anirà més bé. A veure, i d'on t'ho hem de treure? Hem d'anar a la tocineria a comprar-ho, tot això? Sí. A veure, truita, sardines... Sí. Home, esclar, amb ous, Exacte. Després hem de les sardines... I de dolços què hem de fer? De dolços? Amb els llardons, potser. Amb els llardons. Esclar. La coca de llardons. La coca de llardons. Sí. I qui ens ho podrà cuinar, tot això? A quina casa anem a cuinar-ho? Això, cadascú ho fa a la seva manera. I qui ho fa més bé, aquí a Arenys? Aquí a Arenys, la manera que tens és anar pels carrers i olorar i ensumar a veure qui ho fa millor. Hauré d'ensumar totes les portes de tots els carrers d'Arenys. Totes les portes. Jo les ensumaré, totes les portes de tots els carrers d'Arenys, i la que faci més bona olor, allà hi trucaré perquè ens cuinin aquestes coses. Truita, els llardons, i les sardines, i què més m'has dit? Truita, I la botifarra. I la botifarra d'ou, esclar que sí. La botifarra, que ens la deixàvem. Sort n'hem tingut de la biblioteca, que és un lloc on ho saben tot. Ens n'anem a comprar-ho. Vinga. Hola, Ramon. Voldria ple de coses perquè hem de fer una truita. Doncs digue'm, tu diràs. A veure, espera, que ho tinc apuntat aquí a la llibreta, amb el llapis. A veure, voldria una botifarra d'ou. Una botifarra d'ou, doncs ara mateix. Que groga. Home, és que això porta ous, Sisplau. Ara vinc de la biblioteca i m'han dit que necessito cansalada viada. Cansalada viada, un tallet. Com ho voldràs, això? Mira, així és llarg, que tingui un dit de gruix. Un dit de gruix. Ara voldria uns quants llardons. Uns quants llardons. A veure com ho arreglem, això. Cap aquí. Doncs ja està, res més. Ja estarà? Sí. Doncs aquí ho tens tot a punt. Calla, que no me'n descuidi. També he de menester mongetes. Núria, he estat ensumant tots els portals hem ensumat, i només aquest és el que m'ha agradat. Sí, ja eren bones aquelles olors, però la de casa teva era la millor. Gràcies. Tu no ens podries pas fer una truita de botifarra d'ou? Pues sí, però ho farem una mica diferent. Ah, sí? Sí. En farem 6. 6? 6 mini truites. Perquè només tenim 4 ous, però ja farem. Sí. He comprat les coses que feien falta. Hem pensat que com que és un dia que en altres circumstàncies que les que estem vivint es reuneix bastanta gent, doncs de fer com mini truites d'aperitiu. I les farem de 3 gustos diferents. Una serà només amb la botifarra d'ou només, l'altra serà amb la botifarra d'ou, les mongetes, la típica, i una mica de cansalada, i un tercer tipus amb les botifarres d'ou, però en l'ou hi trinxarem 4 llardonets per donar un gustet. I les farem, llavors, això va molt bé perquè es poden fer al forn, en aquest cas, aquests mollos són molt petits. Però veieu que cookies, si hi ha canalla i tal, els podem fer al forn i es poden posar ple de mollos, aquells mateixos de fer magdalenes, els que tingueu per casa.
Tant els ous com la botifarra ho necessitem per tots els tipus de truites. Per tant, ja ho podem fer junt. Començarem batent els ous. En tenim 4 perquè els motllos aquests, si us fixeu, són molt petits. Amb 4 ja... És una mica menys d'un per cada un, diguéssim. Posarem una miqueta de sal. Tampoc molta, perquè ja són aliments prou greixosos. En aquest cas agafarem la botifarra. Per fer aquestes, una mica més de la meitat ja en tindrem prou. Llavors la pelarem i tallarem. Jo ho faig més petit que rodanxes, perquè aquí en aquest cas, com que també són petites, els motllos, de cada rodanxa en fem 2 o 3 trossos. Unes rodanxes de mig centímetre, més o menys, no cal que ningú agafi la cinta mètrica, per això. Ja la tenim quasi tota talladeta. I el que haurem de fer és durar-la, un parell de minuts amb una paella al foc. Agafem una paella i posem, veieu, no sé si es veu bé, molt poca quantitat d'oli. Jo el que faig és que llavors m'ajudo amb un pinzellet per escampar-ho bé, perquè és que si no, és el que us dic. La botifarra ja és greixosa i queda tot molt oliós. Veieu, ja està, ja es va quedant torradeta. La paguem almenys. La cansalada aquesta la tallem a trossets ben petitonets. En aquest cas no gaires, perquè penseu que només en farem 2 d'aquests petitonets, vull dir que traiem la botifarra d'ou. No cal, veieu, com que no ha quedat oliós, no cal ni escórrer-la, quasi. Salarem una mica la cansalada. La cansalada que sigui una mica torradeta, que sempre queda més bona. I tirarem 4 mongetes, perquè ja us ho dic, per lo que fem no en necessitem tantes. 100 grams, per exemple, per si algú volgués, Això també és cadascú a ull. L'avantatge d'aquestes truites és que un ho pot fer més farcit, menys, que predomini més l'ou, vull dir que... Això un moment, només passar-ho, allò perquè agafi gust. Ara també, amb un parell més que hi anirà botifarra, clar, hi posarem 4 llardons, però ben trinxadets amb l'ou, per donar aquell gustet. Jo crec que amb això ja n'hi ha prou. I ho trinxarem amb un mini-químer, amb el que tingueu, I com últim remei està amb la mà de morter. Veieu que quedi ben trinxadet perquè és per donar el gust, en l'ou. Agafarem el motllo que tinguem de silicona, si tenim un d'aquells sencer de fer magdalenes, però jo el que tenia... Jo, per més tranquil·litat, l'unto amb una mica de res de mantequilla, però poquet. Si no teniu ni una cosa ni l'altra, també les flameres de fer flams, d'alumini, de tota la vida. Si m'apureu aquelles d'un sol ús, no? Però en qualsevol cosa. Prèviament havíem encès el forn a 180 graus. A mi m'agrada més posar dalt i baix i amb el ventilador, perquè sempre em dóna la impressió, no sé, que queda més ben repartit i queda millor. Tenim preparada la plata del forn a mitja alçada i llavors aproximadament són uns 6-7 minuts, no és gaire. Però bueno, sempre es pot punxar amb un escuradents, a veure com queda. Fem, no sé, els blaus, per exemple, seran de botifarra només. Afegim aquí una mica d'ou. M'agrada més barrejar-ho a part una mica, perquè així també agafa més. Res, és posar-ho a dintre el motllo i ja està. No ho feu arran perquè penseu que algú puja a vegades en el forn una miqueta, Aquests ja estan. Ara els següents els podem fer, per exemple, amb els de mongetes que tenim. Agafem ja el que havíem preparat, de la mongeta i la posem aquí. Ara anem a posar-los en el motlle, aquests que són de la botifarra i les mongetes que hem passat amb una mica de cansalada. Per últim anem a fer els que hi afegirem aquests 4 llardons que hem triturat, per donar un gustet. Bé, doncs ja està. Només que ha de posar-ho al forn. Ja està, ens esperarem. Ja està, ara esperar 6 o 7 minutets. Ha passat una mica més, anem a mirar com estan, que potser ja estaran. Veieu quin coloret? Han pujat molt. Sí. Veieu el que us deia, que pugen una mica, les anem a treure ja, De
fet, l'ideal és deixar-ho refredar una mica, però bueno, veieu com surten soles. I encara, si a algú li agrada més torradeta, també es podria passar un moment per la paella i torrar-ho, però bueno, ja estan bé. Veieu, les posem una mica mones, si voleu. Crema una mica, encara. Però bueno, ja... Veieu que mones que han quedat? Doncs ara és l'hora de la veritat. Clar. A mi saps quina em fa gràcia provar-la? A veure. Aquella que hi havia 4 llardonets, perquè aquesta sí que no he provat mai, ha sigut una cosa així d'última hora. Doncs jo diria que és aquesta d'aquí. Bueno, doncs jo agafo aquesta, A veure, de tasta. moment, perquè ara, gana no en tinc. Oh, jo sí que tinc Veieu? gana. La Jo giraré, augmento tot. que encara és més maca, A veure. girada, veieu, girada, que mona que queda. A veure si és la que t'he dit, perquè A no veure, ho és sé. igual. Ai, Núria, que bona. Brutal, no? Brutal, Aquella a la brutal. tele. A veure, aquesta...